Com ja sabeu, els nostres espais joves comptem amb espais de joc i per venir el que heu de fer és emplenar primer un formulari, el qual trobareu a la nostra pàgina web. És tan fàcil com tirar uns daus. Ja som aquí! Ara el que hem de fer és baixar un poquet i clicar en aquest botó, el qual ens durà el següent formulari. I bé, aquest formulari te demanarà el següent: nom, edat, telèfon, espai jove al que vols anar, hora i dia de la reserva. I ja podràs venir a jugar als nostres espais joves. I bé, això és tot. Espero que vos hagi estat d'ajuda. Adeu!